Hola, sóc el Luca Hurtado Domingo i avui us tocaré dos cançons de la Dosi Adri. Comencem per la primera. Ja hem fet la primera, ara farem la segona. Hola, sóc el Joan i avui us tocaré la botiga de rellotges. Hola, sóc el Simó i us tocaré el rock and roll. Bon dia, em dic Clara i avui us tocaré dos trossos de la partitura a Dozen a Day i un tros de Christmas Tree.
professor i jo, i que és per la meva mare perquè es va trencar el peu. I es diu Cura ràpida.